Anem a parlar ara, canviem d'assumpte, i anem a parlar ara amb l'alcaldessa de Benicull i vicepresidenta de la Mancomunitat de la Ribera Baixa, Amparo Giner. Eh, perquè molts està parlant i ella assegura que està complint l'horari de les seues funcions. A més, no persegueix ningú sou de la Mancomunitat, però nosaltres hem estat en ella i hem ens ha contat això. Aquest matí votava la notícia als medis. Publicaven que des des de Benicull, la seva alcaldessa es putxava un 31% el seu sou. Però què n'hi ha de veritat? Nosaltres volem comprovar-lo i volem comprovar-lo directament amb ella, amb Amparo Ginel, Giner, alcaldessa d'ací de Benicull. Amparo, bona vesprada. Bona vesprada, Bea. Bueno, deia jo que la notícia votava aquest matí als, als medis, als mitjans de comunicació. L'alcaldessa de Benicull se putxa el sou un 31% molt bé, això és veritat, però com i de què manera, clar, això no s'ha publicat, és el que volem que tu no es contes. Bueno, pues sí, la notícia esta matí ha votat a Xina eh, el que jo me puxava el sou un, 30, un, 31%, però claro, un 31% de què? No és el mateix un 31% de 850 euros que estic cobrant jo ara al mes que un 31% de 4.000 euros, evidentment. Uh -huh. Per tant, jo ara me pujaré ara a l'any nou eh, un 31% del salari, però sí, de 850 euros al mes passaré a 1300 euros. Perfecte. I a més això ve condicionat per altres coses del passat, no? És a dir, en comptaves que portaves, que portaves prop de 18 mesos sense cobrar, quan vas ser alcaldessa de Benicull, que tots els viatges, que totes les coses, totes les despeses com a alcaldessa per, a, per anar a demanar coses no? pel teu poble van, van, a, van al teu càrrec. És a dir, aquestes coses que no estaven, però que tu sí que eres ben conscient, no? Sí, és a dir, no vaig ara estendre'm perquè eh, és una cosa que ve de raere, però en el 2018, quan jo vaig accedir a l'alcaldia per un tema que ja venia de raere i per coherència, Eh, jo vaig estar 18 mesos al front de l'Ajuntament treballant jo en el meu treball i sense cobrar el mateix que tot, ser, sense cobrar res, sense percebir ningú sou de l'Ajuntament, cobrava l'assistència ple, com qualsevol regidor, i ja està. A 18 mesos sí que vaig fer la proposta del tenient d'alcalde que estava cobrant anteriorment, de la legislatura anterior d'un altre partit, i me la van acceptar. És a dir, jo porto pues, des del 2017 eh, cobrant 850 euros al mes. Mm -hmm. En dedicació exclusiva, no? A l'Ajuntament. Mm, ara sí, en dedicació exclusiva. És a dir, si vas a fer una faena, avui per avui, esta és la meva faena, jo podria estar treballant en l'hospital com ha treballat fins ara, sí que haverà guanyat més diners, però si estàs portant dues coses a l'hora, una de les dues no les que dur bé. Llavors, avui per avui considero que els meus veïns necessiten que jo tingui dedicació a l'Ajuntament, perquè això s'ha vis reflejat en tot el que s'ha fet en aquesta legislatura anterior. És a dir, s'han millorat moltíssimes coses així a Benicull quan tu te dediques plenament a la teua feina eh, en el, i treballes per al teu poble. Mm -hmm tu em ara estàs tranquil·la no? perquè saps eh, la teua veritat és, és aquesta no? finalment doncs, els titulars són, són els que són són els que són però tu estàs així per, per demostrar que no tens per què negar la, la que s'ha fet, no? no tens per què negar que, que ha, t'has pujat el sou, però clar, està justificat d'alguna forma i, i, no de la forma exagerada no? que, que, que se vol demostrar. Evidentment, també tinc que dir una coseta, és a dir, la meva putxa, ara quan se fiquen en vigor els pressupostos nous, serà de 450 euros al mes. També jo ara, en el 2019, van tindre majoria absoluta, és a dir, és el primer que jo haurà pogut fer, com han fet la majoria d'alcaldes, de pujar-me el sou, però a mi la coherència i el sentit comú me diuen que no anava a fer això. No era la primera mesura que jo anava a prendre com a alcaldessa en majoria. Per què? Doncs pues perquè nosaltres en Benicú, i la gent a lo millor això no ho sap, estem treballant en uns pressupostos prorrogats des del 2016. Per tant, no són uns pressupostos reals avui, al 2019, 2000, eh, sobretot al 2020, que anem a entrar. Per tant, tant, a mi el sentit comú, encara que la gent em deia que ara què ho pots fer?», doncs pues no. El sentit comú a mi em deia que jo que d'esperar a elaborar primer els pressupostos que s'ajustaren a la realitat del que han que ser els ingressos del 2020. Veure que els pressupostos estaven completament quadrats i que això no anava a desestabilitzar res, és a dir, nosaltres continuem exactament igual en les bolses de desempleats. Per a mi això és sumament important i per al meu grup de treball també. Per tant, quan vam veure que tot això no anava a afectar per a res a les bolses de desempleats ni per a res al pressupost de l'Ajuntament, és quan jo vaig fer la proposta d'augmentar-me 450 euros al mes el meu, el meu sou. Uh -huh. Un sou de 1.300 euros al mes que jo considero que avui seguint la meva feina és un sou digne. Uh -huh. Amparo, també es parla molt de... Tu ets vicepresidenta no? de la la Mancomunitat. també es parla molt d'això. Sí, també se parla, també és així en premsa que jo estava cobrant, no estic cobrant res com a vicepresidenta de la Mancomunitat, què va passar en un futur, tampoc ho sé, perquè encara estem un, un poquet ahí aclarint la Mancomunitat, quin és el futur de la Mancomunitat, per tant, jo avui també estic complint la meva feina com a vicepresidenta, però sense percibir ni ninguna retribució d'aquesta de, de, vicepresidència. Moltíssimes gràcies per teues declaracions. A vosaltres per haver-me donat l'oportunitat d'haver pogut aclarir aquest entorn. Ahí està bé, les paraules de Amparo Giner, alcaldessa d'ACI de Cide Benicul, que nos dona a nosaltres, a Grup Televisió, la veritat de la notícia. Pues ahí estava, i aquestes són les declaracions.